una Barcelona creativa, oberta al món, que pugui aprofitar sobretot les oportunitats que comporta aquesta revolució tecnològica que estem vivint i posar-la al servei de la ciutadania. Volem construir una Barcelona digital, una Barcelona digital democràtica, socialment inclusiva, ambientalment sostenible. És el gran repte que tenim al segle XXI i hem d'estar a l'alçada d'aquest repte.